Bé, fa més de 65 milions d'anys els dinosaures poblaven la Terra, també les comarques de Castelló. De fet, encara queden vestigis de la seva presència als jaciments paleontològics que ara poden convertir-se en una destinació turística més. I precisament per incrementar l'atractiu d'estos cementeris juràssics, la Generalitat ha posat en marxa una espectacular iniciativa. Paren atenció, que tornen els dinosaures. El Baryonyx posava en perill als protagonistes de l'última pel·lícula de Jurassic Park. Este dinosaure carnívor de 8 metres de llarg ha tornat estos dies a Cinctorres. La gent ens donem compte del tamany que arribaven a tindre estos dinosaures. És l'encarregat de donar la benvinguda als visitants del jaciment Tana, on va viure fa 120 milions d'anys. El dia d'avui crec que són més de 1.000 els fòssils que s'han tret d'aquest jaciment. Hi ha hagut alguns que són d'unes dimensions espectaculars. Així poden aprendre com vivien els primers habitants de la Terra i com els paleontòlegs s'encarreguen de recuperar els seus ossos. Está muy bien que en sitios así tan pequeños se recupere pues todo lo que ha sido nuestros, por llamarlo de alguna manera, nuestros antepasados. En total, 6 rèpliques a escala real, a més de 9 recursos de senyalització i interpretació, s'instal·laran en 30 municipis amb jaciments paleontològics de la comunitat. Això va ser també un revulsiu per a potenciar el turisme rural i el turisme d'interior. Una posada en valor del territori on es van trobar els primers ossos de dinosaure del país.